quant haurem d'aguantar? Som Esquerra Republicana, el partit amb més història. Història de govern, història de resistència. Història de sacrifici i història de clandestinitat. Som un partit de govern. Un partit que hi som, no per escalfar les cadires, sinó per fer avançar el nostre país cap allò que li cal. I sabem molt bé que només avançarem, que només farem possibles els nostres objectius si hi som més, molts més, moltíssims més que aquells que som ara. Per això hem de connectar encara més amb els problemes reals de la gent, sabent una cosa. Sols no ens en sortirem, és veritat, però si anem amb complicitat absoluta amb aquells col·lectius que al territori es mouen, es belluguen i defensen la terra, el mar i el riu, ens en sortirem. Contra tot, ens deien, mai no tornaran els papers de Salamanca. Doncs la gent que tenia dignitat va fer una comissió, va guanyar la dignitat i els papers són aquí i allà s'han quedat amb un pam de nas. Ens deien, mai no podreu aturar el transvasament de l'Ebre. Doncs la gent va dir que sí que el podríem aturar. I nosaltres vam dir, no entrarem a cap govern on no es digui mai farem el transvasament de l'Ebre. Ho vam dir, vam entrar al govern i d'acord amb la plataforma, allò que semblava impossible es va convertir en realitat i no hi ha transvasament de l'Ebre. Govern i gent, partit i societat, és l'única manera que ens en sortim. Necessitem, doncs, aquesta connexió encara més forta amb el conjunt de col·lectius. Necessitem posar el nostre país al món amb la nostra pròpia identitat. Necessitem situar el dret a la llibertat i el dret a decidir en llibertat com a centre del nostre discurs. Necessitem crear espais de sobirania, però necessitem també un nivell molt més elevat d'autoestima per a aquest país. Jo us demano que com a ciutadans i ciutadanes conscients siguem persones amb autoestima per a aquest país, pel seu patrimoni cultural que fonamentalment és la llengua. No discrimineu ningú negant-nos el dret a escoltar la llengua catalana. No discrimineu ningú tractant-los sempre com a forasters, parlant amb una llengua que no va néixer aquí i que és una llengua molt respectable, que potser molts dels que sou aquí l'utilitzeu en llibertat a casa vostra quan vulgueu. Però la llengua d'aquí, la llengua d'integració, la llengua de present i de futur, no és altra que la llengua catalana. Us deia abans que per fer més hem de ser més, i en serem. Ja sé que avui a molta gent li pot semblar sorprenent, però hi ha sectors socials que mai no havien pensat en la seva vida, que podrien ser pròxims a posicions sobiranistes que avui en són. Són tots aquests sectors intel·lectuals que miraven amb menyspreu el que ells en deien el nacionalisme, que avui estan dient no pot ser que cada dia ens facin la vida impossible i que portin 300 anys fent-nos la vida impossible i que nosaltres no reaccionem. Són aquells sectors populars que potser parlen castellà a casa i que diuen no entenem, perquè cada dia quan agafem el tren per anar a treballar o per anar al metge o per anar a estudiar no sabem ni a quina hora sortim ni a quina hora arribem i a més paguem més cars als trens que no pas a l'entorn de Madrid. I ho diu molta gent parlant en castellà. I ho diu també molta gent d'aquella que a l'hora de la veritat va agafar pel coll algú que jo em conec, o potser per les parts nobles més democràtiques, i el va fer a Madrid acceptar un estatut de fireta. Són els mateixos que avui diuen que volen i necessitem un aeroport de primera. Doncs no es pot tenir aeroport de primera amb un estatut de tercera. Si volem un aeroport de primera, hem de tenir un estatut de primera. Per començar, perquè per acabar només hi ha un sol horitzó, l'horitzó dels pobles dignes, que és aquell que surt en el mapa. Pàtria, benestar i llibertat, i l'últim, que pagui llum.